és dròlle, quan érem pitjor, fèiu, atenció, hi ha lo lup. Mais non facio por. Jo me rappel, hi havia por del lup. Alors, sense mai anau a treballar, castanyar, los parents, e que non laixesso d'il·lustrar totes surts, perquè s'usquessen a la caruca, se se'n fa fred, pensa que è un castanyo que em fa fred. E bé, al bout d'un moment, s'eri tutto solo, aviei por del lup. M'arrestavi, podia hi haver la pupè, podia hi haver per m'amusar, tot d'un cop m'aixetavi, pensavi al lup. Mes che, quan la paura mamà tornava, que venia per faire lo dinar, abans que los altres venguessen, que digia que havia por del lup. E la paura mamà, per me rassurar, me disia cal pas haver por del lup, così saria dintre d'il·lustrar, car jo que hi susquesso vengut, e lo lup pot pas venir tot estampat. Me io havia tot un por del lup.